dia, bona nit, independentment de l'hora que estigueu veient aquest vídeo, us desitjo un millor dia. I en el vídeo d'avui és informació per a tothom. Abans de començar l'explicació vull fer una petita introducció, que aquesta setmana no hi haurà llegeixo, d'acord? Jo faig vídeos a vegades de llegeixo, d'acord? I aquesta setmana ja vaig avisar en l'últim vídeo, que és l'enceto d'un videojoc, d'acord? Que també faig vídeos de tipus encetos on mostro un videojoc, però bé, no, l'important és que només volia informar que si esteu esperant el llegeixo, que aquesta setmana no hi haurà, però aquesta setmana hi haurà els dos vídeos del videojoc del Project Zomboid. Ho voldria haver dit en el llegeixo, però com no llegeixo hi ha aquest vídeo que és informació per a tothom, doncs és per això. Aquest vídeo el faig perquè a mi no sabia com fer-ho, el procés de compartir, pujar un fitxer al meu metge, metgessa, infermer, infermera, d'acord? Llavors vaig tenir que preguntar al taulell, em van dir que li va explicar una persona, pacient com jo, com ho feia des del mòbil. Llavors, les captures són fetes des d'un navegador, estan ofuscades algunes parts perquè són personals o són gent amb noms i cognoms, d'acord, de professionals que no tenen per què sortir en el vídeo. Aquí doncs posa Emilio, però no, ja sabeu, el meu canal es diu Emilio López i em dic Emilio, però que em diguin Emilio, evidentment soc jo. Però bé, només he fet aquesta petita brometa, és això, vull dir, són captures de pantalla i estan fetes a data de 2026. Llavors, si hi hagués alguna actualització, ja aviso, ho avisaré també mentre enmig de l'explicació ho aniré dient, que són de l'any 2026. És possible que en un futur això canvi. Llavors, si aquest vídeo ho estàs veient molt del futur, és possible que hagi canviat l'aplicació. D'acord? Vull fer aquest incís i ho aniré dient a vegades. També ho posaré a la descripció del vídeo. A la descripció del vídeo posaré la data feta de les captures, d'acord? Per si en un futur encara aquests vídeos es mantenen i tal, que algú entrés i digués que això no està bé, doncs ho aclareixo, ho aniré aclarint durant l'explicació, d'acord? Perquè no vull. Tampoc en cap moment, ja dic, vull dir, pots saber molt, però, hòstima, a mi no em queda clar com pujar fitxers. Es pugen des de l'opció consulta, i llavors es transforma en apartat de consulta, d'acord? Llavors, ara sí començo amb l'explicació, per passar fitxers al metge, a l'infermer o a un professional de la salut que et tinguis assignat a tu com a pacient de la meva salut, doncs un cop heu entrat, que ho veureu semblant aquí on posa el nom i informes, tal medicació i tal, heu d'anar a l'apartat de consulta, d'acord? Ara faig un canvi de pantalla i res, pulseu a e-consulta i us actualitzarà la pàgina. Quan li doneu a e-consulta, d'acord, us actualitzarà. Torno a dir, això són captures de l'aplicació a any 2026. És possible que si ho esteu veient això molts anys més tard potser hagi canviat l'aplicació, que clar, aquestes coses es van renovant. Ho aniré recordant, això. D'acord, doncs un cop li hem donat a e-consulta, apareixerà la visualització de l'espai e-consulta, que és aquesta semblant que podeu veure. Veieu que a la part superior, ho marco amb el ratolí, que està marcat de color blau, e-consulta. Això vol dir que heu entrat dintre de la meva salut, l'espai e-consulta, i aquí el que voleu fer és una consulta, i hi ha diferents tipus de consulta, d'atenció primària i d'altres especialitats. Jo a data 2026 les captures són d'atenció primària, però són molt semblants, les captures de consulta d'altres especialitats. O sigui, és un exemple on jo ofusqueixo els noms i tal, que ja ho anireu veient. Llavors heu d'escollir una de les dues. Jo en aquesta captura el que he fet és escollir e-consulta a atenció primària. Veu el requadre vermell, el de l'esquerra? Doncs jo he clicat aquí, el de l'esquerra, d'acord? Vaig clicar aquí per poder fer les captures, d'acord? I
ja veureu que us apareixeran moltes opcions, no us heu d'espantar, d'acord? Sempre que tingueu algun dubte d'alguna passa concreta d'aquí, millor aneu al cap vostre i li pregunteu per lo que sigui, a vegades passa, o si us, o tal, també li podeu donar un fitxer imprès, però si ho voleu fer vosaltres des de casa, aquestes són les passes, d'acord? Aquí ja podeu veure que a la part superior ho aniré marcant. Encara estic a e-consulta, però ara estic a atenció primària. E-consulta, atenció primària. Estic dintre d'e-consulta, atenció primària. Estic fent una consulta d'una atenció primària. A la part inferior tinc ofuscat les meves consultes perquè no es veien, d'acord? Perquè és algo privat meu, però em sembla molt important fer aquesta explicació perquè està com molt amagada, val? La finalitat de... En veritat tu el que estàs pensant és el que vols fer és passar-li una fotografia, algun informe que t'han passat i ho vols escanejar. Per fer això has de fer una consulta. Per això m'ha semblat important fer això. Llavors, un cop esteu aquí, el que heu de fer és una consulta, d'acord? A la part inferior, si n'heu fet més consultes, us apareixerien. Jo ho he ofuscat perquè no es vegin. Veieu que aquí fica consultes, doncs aquí apareixerien més, però jo ho tinc, és una imatge, d'acord? Torno a repetir i està tapat. I aquí, doncs, li donaríem aquí fer una nova consulta. Llavors, quan li donem a fer una nova consulta, s'actualitzarà de nou. I apareixerà una cosa semblant a la que us mostraré. Bé, doncs aquí apareixerà e-consulta, atenció primària un altre cop. Estem fent una consulta d'atenció primària. Recordeu-vos que hi havia dues opcions, la d'especialitat i atenció primària, doncs li donem atenció primària. I a la part de sota fica, mira, moca el ratolí, estic movent el ratolí, atenció primària, nova consulta. Aquí hi ha una explicació de que si és un tema baixes laborals, per consultes urgents i tal, que truquis al 061, hi ha una explicació que la podeu llegir, no hi ha cap problema. Aquí el que volem fer és passar uns fitxers al nostre professional que tinguem assignat, metge, doctora, infermera, infermer, d'acord? I a la part de... Veieu que aquí vaig ficar pas 1 de 3. 1, selecciona el motiu. Llavors, amb l'aplicació suposo que ho podeu moure, ho podeu lliscar amb el dit. Des del navegador, que és on està fet, veieu que està això? Doncs ho moveu i aneu cap a baix. Ara jo el que faré és m'aniré cap a baix. Val? A la següent captura jo no he pulsat cap botó. A la següent captura, ara quan faci el pas de captura, no he pulsat, no he anat a cap acció, el que he fet és anar cap a baix, anar a la part d'aquí. Veieu que aquí posa selecciona el motiu, però no es veu res, és perquè està més a sota, d'acord? Sota hi ha més opcions, d'acord? Hi ha gestió de programació, tal, temes tràmits administratius, i cada opció us dona l'opció d'escollir la persona a qui li voleu passar el fitxer, unes dades, una fotografia, una foto d'alguna ferida, una cosa d'aquestes que li voleu passar. Però abans de fer això heu de seleccionar el tipus, i aquesta captura jo no he pulsat cap botó encara, el que he fet és lliscar, val? He lliscat, i ara jo el que he fet és seleccionar consulta per problema de salut o malaltia, és un exemple. Doncs selecciono, li dono aquí, li donaria aquí, ho deixaria seleccionat, però em faltaria un pas més. Què faltaria? Veieu que per aquí sota encara hi ha alguna opció més, doncs he d'anar a baix. O sigui, ara estem encara en el pas del motiu, d'acord? L'únic és que hi ha molts motius. En el pas 1 hi has de seleccionar un. Jo, torno a repetir, he seleccionat consulta per problema de salut o per malaltia. Torno a fer una breu pausa per tornar a repetir. És del 2026. A la descripció del vídeo de YouTube posaré que aquestes captures són del 2026. Val, continuo l'explicació. Això són els motius, d'acord? Però el que estem fent aquí és seleccionar un motiu. Hi ha molts i selecciono, en aquest exemple, consulta per problema de salut o malaltia. La selecciono, però encara no he acabat. Ara el que faria és, depenent si estàs en el mòbil o si estàs en el navegador, doncs has d'anar cap a baix. Doncs ara tornaries un cop has seleccionat una, la que sigui, d'acord? De les que hi ha unes quantes, com podeu veure, doncs una selecciono el que vull fer, o sigui, el fitxer a qui li vull passar, el selecciono, d'acord? I un cop seleccionat torno a anar cap a baix. I un cop hem anat cap a baix, anirem cap a baix del tot,
apareixerà la següent captura. Consulta val? Però jo ja he seleccionat la de la malaltia, d'acord? Jo he seleccionat la de la malaltia en aquest exemple, i el que he fet és he lliscat cap a baix, d'acord? I ara sí, primer seleccionem una, i un cop he seleccionat una, pulso següent. Torno a repetir. Primer, en aquest pas el que estem fent és què és el que volem passar, seleccionar un motiu. Val, un cop l'hem seleccionat, tornem a lliscar cap a baix amb el dit, si esteu amb un smartphone o amb un iPhone, o si esteu en un navegador des de l'ordinador a casa vostra, doncs aneu cap a baix, d'acord? Fins que trobeu el botó següent. Però recordeu-vos que primer heu de seleccionar un motiu, si no el botó aquest no funcionarà, dirà el botó estarà que no sap quin motiu, li has de seleccionar un motiu. Doncs hem seleccionat un motiu, i un cop hem seleccionat el motiu hem anat cap a baix i veiem següent, doncs li dono següent. Un cop li he donat a següent, sortirà la següent passa, val? Que és la passa 2. O sigui, encara estem, he consulta, atenció primària, he seleccionat una passa, he seleccionat un motiu, no una passa, disculpeu, he seleccionat un motiu i ara el que em demana és triar el servei. Doncs depenent dels serveis que tingueu, jo només tinc un, però si per exemple en el cas que aquí tingueu infermeria també, doncs heu de seleccionar a quin professional li voleu passar els fitxers. A banda de passar els fitxers heu d'escriure una mica, heu de redactar, doncs és per això, m'ha passat això aquí, però a banda us permet passar fitxers, i per passar-li fitxers s'han de fer aquestes passes, d'acord? Doncs bé, hem de seleccionar un servei. En aquest exemple jo selecciono el metge de capçalera o la metgessa de capçalera, que a sota sortiria el nom, que està tapat, d'acord? O sigui, el servei seria Medicina General de Família, la seleccionaria, i bé, l'he seleccionat, dic, vale, el servei aquest el selecciono i li dono següent, d'acord? No us preocupeu perquè en el meu cas no es pugui seleccionar. En el meu cas és perquè faig una petita explicació. Si tens una consulta ja feta, no et permet, fins que la persona professional no hagi revisat la consulta, això no se t'habilitarà. Com heu vist, jo tenia una consulta per fer. He fet una trampa per darrere amb les captures, però bé, el tema és que hauríeu de seleccionar el servei i donar-li a següent, d'acord? A la captura, torno a repetir, apareix de color gris, però per això, perquè ja encara tinc quan vaig fer les captures tenia una consulta feta, d'acord? Bé, li donem a següent. Doncs un cop li hem donat a següent, li hem donat a Medicina General, pum, següent, que aquesta és la segona passa, d'acord? Espera, ara ensenyo la següent captura i faig una mica d'explicació. Ja estaríem a l'últim pas. Què hem fet? Faig una mica de resum. Hem entrat a l'espai web o a l'aplicació, li hem donat a e-consultes, dintre d'e-consultes hem seleccionat si especialitat o un problema o una atenció primària, i en aquest cas atenció primària, i ens han dit, són 3 passes. Primera passa és atenció primària, però necessito saber un motiu. Doncs hem buscat un motiu i li he dit, és una consulta de problema de salut o malaltia. Doncs l'he donat, problema de salut o malaltia. Molt bé. Un cop fet això, d'acord, què ens demana? Ens diu, però passa 2, que és l'última captura que heu vist. Passa 2, doncs selecciona a qui vols derivar-ho, si el metge de família o metgessa de família o qui tinguis que es tracti de la família, que faci el teu tractament de família, o el doctor de tota la vida, o si en tinguessis més, doncs una altra, infermera, doncs seleccionaria l'infermera, d'acord? Aquí en el segon pas has de seleccionar a qui li vols fer la consulta, que escriuràs una mica, i a qui li vols passar el fitxer o els fitxers, d'acord? He fet això, i l'últim pas doncs, és ja la finalitat, el que tu volies fer, que és passar-li els fitxers. Veieu aquí?
diu escriu la teva consulta. De què es tracta la meva consulta? Escriu un títol. Doncs aquí hauríeu d'escriure un títol i aquí us posa un exemple, mal de panxa, seria un exemple, no? I aquí doncs escriuries, per exemple, si fos mal de panxa, doncs pots escriure doncs quan menys pel matí i tal, per la nit bé, però sempre són els matins, tinc molèsties i quan m'apreten aquí em fa més mal que quan m'apreten allà, per dir alguna cosa, m'estic inventant. Vull dir, aquí escriuries una cosa, val? Una mica de text, perquè un cop hagis fet tot el tràmit, la persona que és la que està aquí, veieu que això està de color negre, això està tapat, darrere hi ha la persona professional, però l'he tapada per respecte i per privacitat, no per una altra cosa, d'acord? Però aquí, a banda de consulta, de problema o el motiu que heu escoltat, aquí us apareixeria la persona que heu seleccionat en el pas 2, en el pas anterior us apareixeria aquí el nom, amb totes les dades, d'acord? Per això està tapat, no us apareixerà això de color negre, val? Ho faig aquest aclariment. Anava explicant, escrius un títol, escrius la teva consulta i per últim pots afegir un arxiu que pots afegir com a màxim 3 arxius. Doncs aquí li donaries a afegir arxiu, el selecciones, d'acord, i ja ho tindries, i al final de tot li donaries a enviar a consulta i ja estaria. El tema és això, faig un breu parèntesis, d'acord? Vull recordar-ho molt, a la descripció del vídeo ho he posat, són captures del 2026. És possible que en un futur, no sé si llarg o en breu temps, però potser ho canvien això, que es pot passar. Per això dic, això és any 2026, d'acord? Val, doncs amb això, amb aquest últim pas, doncs afegim a l'arxiu i ja ho tindríem. Vull dir, amb això ja hem d'arribar a aquest tercer pas. Fins que no arribem a aquest tercer pas, no ens permetrà passar el fitxer. I aquí ho poso, torno a repetir, perquè això està de color gris, perquè perquè no està escrit, però a més tinc una consulta ja feta, val? Per 2 motius, però un cop ho tingueu tot emplenat, això ho podreu fer, li direu enviar consulta i ja la tindreu feta i ja estaria. L'important per mi és saber que està a la zona d'e-consulta, que si vols passar-li un arxiu a un professional de la sanitat, el que has d'anar és a e-consulta i allà has de fer totes les passes que et demana fins al tercer pas. O sigui, primer seleccionar si és una especialitat o una atenció primària i tal. Si teniu problemes, aneu a l'administració, al taulell d'administració, i els hi feu la pregunta, aneu amb el mòbil o el que sigui i segurament us explicarà. Però em semblava bé fer aquesta explicació perquè a mi vaig estar buscant i no sabia com passar-li. Li volia passar un fitxer o uns fitxers a les persones que tinc jo com assignades sanitàries per la meva salut, evidentment, i no sabia com fer-ho, i al final vaig anar al taulell i al taulell m'ho van explicar, em van dir sí, has de fer una consulta, i llavors vaig dir val, llavors ho he mirat i és una mica, penso jo, això és una opinió meva, és una mica, pot ser una mica liós, no sembla molt senzill. Si no ho sabeu fer i us costa, una opció és aquesta, la que us acabo de dir, i una altra és que tingueu, si teniu el full o l'informe o el que li vulgueu passar, aneu al taulell i li dieu mira, si m'ho pots fer tu, i llavors us ho faran, d'acord? No podeu anar amb un pendrive perquè no per tema de seguretat no accepten USBs o pendrive o que li digues ho tinc ara al meu mòbil, no. Ho imprimiu, el que sigui que vulgueu passar i li doneu a la persona que estigui allà, d'acord? Res més, la finalitat d'informació per a tothom és una informació que és per tothom, d'acord? I que és per ajudar, mai és per fer la guitza o per enriure'm de ningú ni per tindre visites ni per res d'això, perquè a mi m'ha passat i dic, si a mi, que jo encara que a vegades dic que soc vell, però soc jove encara, doncs m'ha costat
he tingut que anar a preguntar, doncs és igual, vull dir, potser gent com jo, de la meva edat, o més jove, fins i tot algú més jove i tal, que clar, tu pots pensar que és informes o cites o... No, és e-consult. I a partir d'allà doncs feu totes les passes, que són 3. I amb això ja he fet l'explicació. És que jo sé finalitzar els vídeos. Bueno, sí, ara m'acomiadaré. Però bé, és això, és aquesta informació. Ara ja m'estic allargant per allargar. I bé, com sempre, us desitjo un millor dia a totis, a totes, a tots, a totis les senyoris, a totes les senyores i a tots els senyors. Fins una altra. Adeu.